Dansa clàssica per a tots els públics. Aquesta és la vocació del Russian Classical Ballet, una companyia russa que vol mantenir l'essència de la dansa clàssica del seu país a través de les generacions. Aquest dimecres van fer la primera parada a Catalunya en la seva gira internacional per la península Ibèrica, al Teatre Principal d'Olot. És la segona vegada que actuen a la capital garrotxina després de portar-hi el Llac dels Cignes fa un any. Aquest dimarts va ser el torn d'un altre clàssic basat en un conte de Nadal, el Trencanous. És un dels clàssics dels clàssics, és a dir, és una història que se passa en la noche vieja, la noche de Navidad, perdona, i entonces que és una niña que per la noche de Navidad recibe un regalo, un cascanueces, entonces que durante la noche, cuando está dormindo, suena con el cascanueces, que gana vida. Evgenija Vespalova dirigeix l'espectacle i n'és la primera ballarina en el paper de Clara, la nena que somia que el seu regal, un trencanous, cobra vida. Junts vencen a l'exèrcit dels ratolins i se'n van a un país màgic. Tot amb un acurat muntatge escenogràfic i de vestuari i el protagonisme indiscutible de la música de Tchaikovsky. Acima de tot és Tchaikovsky. La vela dormiente, la cascanueces y otros temas de Tchaikovsky también. Lo que digo siempre es que hay mucha gente que no conoce ballet, no le gusta ballet, pero En mucha publicidad se utiliza la música, en la radio. Entonces que hay gente que cuando viene por la primera vez al Cascanueces reconoce un montón de músicas, porque son clásicos. Una proposta única pel seu format i la seva qualitat, amb una història màgica que vol transmetre un missatge d'esperança. Tothom pot somiar.